quan et truquen i diuen, eh, Paula, necessitamos tus servicios. Bueno, necesitamos. <laughs> lo, lo que bueno. se pueda dar de mí, ¿no? Eh, yo tenía dubtes si presentarme o no. Perquè, perquè és això, ara mateix jo no puc comprometre'm a estar cada dissabte eh, sí o sí jugant allà. I jo deia, imagina't que m'hi cogen i després hi ha 4 o 5 partits que no hi puc anar. Yeah. Vaig dir, l'únic seria anar de 11 o de 12. Però clar, de 11 o de 12 va gent com tope futbolista, tope professional, de jo he jugat a l'Atlético Madrid, he jugat al Barça, he jugat a l'Espanyol, i bo jo... Sardanyola Club de Futbol. Sardanyola Club de Futbol, durant 13 anys, això sí. Déu-n'hi-do. Sí, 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 són uns quants. Bé, també Però 13 feia... anys que no passes del Sardanyola també. No, ja, És una bueno, manera de jugar a futbol, també. Bueno, sí he, he canviat d'equip, vaig canviar un any, però després amb els genolls, jo estic parada dels dos, ah. eh, vaig tenir dos parones així que van ser una mica... És a, a dir, tu vas estar 13 anys a Sardanyola, amb quants anys vas començar a jugar? Bueno, jo en total en el futbol he estat tres 13... anys. Al Sarda no sé quan han sigut, però des dels 11 o així vaig començar al Sarda i després, no recordo quin any, em vaig lesionar, crec que el 2014, mm vaig estar pues, els 10 mesos aquests de peron de, de, pues mira, haces lo que puedes con la pata a palo. Sí, una putada més, <laughs> perquè si estàs acostumat sabec? a fer esport i has d'estar allà quiet, eh, et puges per parets, A ja. més, a mi em va passar que just quan em vaig lesionar em va venir a buscar l'Espanyol. Oh, en a... sèrio? No. no. I em van dir, va, fas la recuperació amb nosaltres i tal, i Hòstia. vaig dir, no. Ostres. Perquè la pressió de jo ara jugar aquí, jo estava primera de juvenil, que en aquella època era molt bon nivell, però... Passar d'això, a recuperar-me en un equip en el que tothom és millor i t'has de guanyar el puesto, i és recuperar-te amb una pressió extra que dius, home, pues ara mateix no, mm. no sé si és el que Però, I per què et van venir a buscar amb les cames trencades? Doncs pues no sé. Bueno, així els hi va, jo... també, l'Espanyol. Eh? <laughs> jo crec que va ser com just quan m'ho van dir... Bé, bueno, és que jo que sé, fa molts anys, eh? Tampoc, sí, sí, sí. Però va ser alguna així. Vaig dir, no, d'aigual. Uf, creus en el destí? Creus que era el destí? Tu no estaves predestinada Home. a acabar l'espanyol? No, jo crec que no. No volies dedicar però, a professional. Clar. Jo sí, però en aquell moment és el típic, tu dius, va, ojalà, no?, ser futbolista professional. Però en aquell moment era bastant impensable que jo arribés ja. a mm, tenir un sueldo al eh, futbol que em permetés mm, viure d'això. I, que el i més fa en maní, futbol femení. És però, que però... fa molt poc. Que, ah, que, bueno, que ja, viuen d'això sí, i no, això, no, no totes. Això, mm. Sí, i per això a mi em passa que jo veig ara les, les del futbol professional i dic, joder, ojalà jo, si, si això hagués estat, com ara, quan jo era petita segurament no ho hagués deixat mai Clar. Perquè, perquè dius jo, és que ho puc arribar a aconseguir o no però ho lluites i, i ho veus amb una intensitat Clar. diferent jo he jugat molts anys de la meva vida però arriba un moment que o has de treballar i compaginar-te amb el futbol eh. o... i jo vaig començar un curro que anava a les 4 del matí i els entrenos, Hòstia. jo els tenia de nou i mitja a la nit fins a les onze, i surts et dutxes i tal, són les dotze i a les quatre t'has d'anar a currar ah. i dius, eh, jo arribava morta i deia, és es que, es que a sobre cargando palés, saps, curro i jo deia, és es que, es que no doy pa' més. Sí, no, que si saps que potser en el futur pots arribar a guanyar 100.000 paus l'any, dius, pues venga, bueno, mama. escolta, ja dormiré quan sigui rica, però sabem que igual et toca <laughs> pagar la fitxa cada mes. <laughs> clar, mig. sí. I de, de, de no. què curraves a les 4 del matí? Eh, a un almacén. Un almacén no sé si no, hòstia. puc dir el nom. Al sí, clar. Ah, som... Merlin l'Heroi <laughs> vale, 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 sí. Vale. Igual de verd com el Cerdanyola. Sí, sí. Sí. Que per Sa ser... Saben el... molt el Roy Merlin de coses, eh? De què? Perquè jo he estat fent obres a casa, hòstia, i saben de tot, eh? Home, sí. és la seva feina. Eh, però, jo com... quan home... allà volia canviar cada dia, la cuina deia, mama, tenemos unos mármoles. que, mm. mm. de... <laughs> eh, no, que no tu pots creure. Aprens sí, cada sí, cosa, sí, el revestimiento, que sí, no sí. el pots posar a la paret, perquè, clar, el porcelànic no pot anar al terra. Ah, bueno, ja el no parlarem, Sergi, ara, com no. té un pis, eh, està ara, sí. molt pesat amb tot aquest tema. És una us cosa insuportable, cuina... eh? ja, després us explico coses que he descobert del cementocola, nen. Ah, bueno. Sí, sí, cola. Sí. Mare, sembla una beguda que t'ha de portar a la lluna, vamos. cola. Eh, Paula, aviam, com vols definir-te? Tu ets influencer, eh, ets tiktoker, ets creadora de contingut, ets persona humana, ets portera a vegades... Com... Bueno, és que a mi no m'agrada mai definir-me en res en vale. la vida. Les etiquetes no me gusten, però no sé, em dedico això ara i estic feliç, estic contenta perquè eh, m'ho passo bé. Realment, jo he acabat fent contingut de del que jo ja era la meva vida, perquè jo el que faig ara és gravar el que abans no gravava. O sigui, la teva vida era un show abans, la ja? La meva vida era així. Jo li feia poemes a la meva mare, eh, puntejava la meva àvia, eh, feia bromes a les meves amigues i, i, i feia, pues, cachondeo tot el dia. I ara ho gravo i guanyo diners. I després, pues ja està. O sigui, és que és el meu dia a dia, però gravat. Has monetitzat la teva vida quotidiana. Eh? Està el molt El teu bé, drama està monetitzat. Més, és tot és, el que aspiro clar, en la vida. Sí. A més, és ser forçat, perquè la gent em diu, però tu abuela l'obligues o... o... L'obligues sí, eh, amb no. la pistola, ja no. hi ha vídeo. Bueno, i, o lo haces o no me como el cocido. No, però hi ha molta gent que, bueno, jo veig vídeos de gent que, que, que dius, tio... La teva sí. iaia no està gens còmode. No, no vol, la iaia, la iaia, no, no vol. La iaia està allà que no sap ni, ni què estàs fent ni el que és un sí. mòbil i tu allà, venga, iaia. Jo he vist I una iaia. que li diu que tienes 32 anys ja, gilipollas. <laughs> I què és? juro, ja us el buscaré i ja està, perquè li fa una broma a l'ascensor i tal i l'envia a la merda. I Tot el dia con la mierda esta que tienes 32 anys. Però años. és la iaia Mari Carmen, potser? Oh, Ai, no ho sé. És que, bueno, jo conec a la iaia. Si és aquesta... Conec, és una iaia, hi ha molta iaia tiktoker, o molta iaia... Sí, està molt sí, la moda sí. els vídeos de iaies ara. Mm. Estan pujant, sí, sí, eh? Sí. Però clar, la iaia Mercedes, que és la, la via de la Paula, és que és, és molt graciosa. Sí, sí, o sigui, és sí, molt la natural, bona. i a més veus que li agrada la càmera. Sí, Deus, li agrada, és... Bueno, eh? És que de fet, el sorprenent és que jo arribo a casa seva i dic, tio, avui no faré vídeos perquè si porto dues setmanes sense veure-la sembla que vingui a fer vídeos. Clar, I, I no és veritat. Clar. I poso dinar, no sé què, i em diu... Avui ah, no fem vídeos, Paula? <laughs> Perquè m'he vestido per a fer un vídeo. I jo, ah, ah. Gran. Que gran. No Però pot... que Potser només pot... vol que vinguis tu per gravar yeah, vídeos. No, potser sí. I, I de fet, el que fas guardar-se, bueno, guardar-se, em diu, he encontrat un vídeo que, que lo tienes que encontrar. I jo, ¿cómo? Sí, lo he visto en el TikTok, digo, ya, ya. Es que al que tú ves y al que ves yo no es al Matéis. No. ¿Cómo le explicas, no? TikTok es muy grande. Para gran, ti, ya, ya. el para ti tuyo es Clar. una cosa, el mío es otra. Otra. No, no, sale en el TikTok. Ja, ja, Com si sí. fos el eh, Telecinco i tu busques bueno, la programació. I a, I a, vegades vaig a casa seva i ens pues, passem hores buscant el vídeo que em diu que lo quiero hacer ese, ese lo quiero hacer. Ai. I, jo, bueno, I pues, el botó de guardar o alguna cosa no... Mm, però si sí, a vegades... Bueno, un dia em va... la... <laughs> <laughs> Aviam la que valia. El meu pare i la meva tia treballen, treballen junts i són els seus fills. I un dia la, eh, la van trucar perquè estaven ells corrent i la iaia a casa. I es veu que no sé què va tocar del mòbil, que estava fent un directo a Facebook. <laughs> Me entra, me entra, veía la novela. ¿Te imaginas la Yaya tumbada en la cama? Sí, toda hecha un, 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 un coñigo viendo la novela haciendo un directo en Facebook. Ay ya? Sí, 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 Y yo no voy a llevar a porque yo Facebook, pues con que ya no lo utilizo más. Claro. Bueno, pues cuando me voy a explicar, me para. Ella, es mentira, es mentira. Van a ver la surtida al curro para no pagarle el directo porque no sabía pagarlo. ¿Te imaginas? Per I a la Iaia Mercè. Com, com no serà un show la meva vida? Però sí? Contingut gratis de por vida. Hòstia, vamos. i més la Iaia ja va buscant el vídeo, eh? Sí. Ella, ella pensa el contingut. Ella és viral com des del que va néixer, jo crec. <laughs> ella va, va, néixer viral. És que és veritat, perquè els nostres avis... Hòstia, la meva àvia té molt de talent. Ella es podria dedicar al món de l'artista, però clar, en aquella època tu no podies. No, clar, si no. l'artista havies d'estar allà currant com un boig. Recollint bueno, és que patates del terra. L'única manera era estar a la tele Eh, fent d'actriu o fent de presentadora Clar. o fent de tal, però no hi havia això de dir vaig a penjar jo perquè vull X cosa i que ho pugui veure Clar. tothom. Y claro, yo no había pensado en el tema que da los algoritmos. Una Yaya no puede entender no. al parque. le surtan cosas diferentes en Bella el móvil. Claro, ya les urdan, pues gats que parlan. Los <laughs> típicos vídeos que cambian las yayas para el grupo sí. de la familia de... Sí. Buenos días, eres lo mejor de mi vida. De fet, ahí me van va un... Al feliz martes grupo. De Yaya, ¿eh? De vídeo, de Yaya, Yaya. Pero... Ay, coño. La emoción, tú. <laughs> Se'ns cauen els auriculars. Però, no, però no, ella no entén que jo tinc un, un algoritme diferent, clar. No ho entenc. Ella però està tampoc li he d'explicar, vull dir. Sí. Clar, és dono. igual, és igual. Doncs pues ja està, però jo també... busco el vídeo amb ella... I ja està. I, i cada corret. cop més, els nostres pares i els nostres avis, bueno, la meva àvia pobra té 94 anys, no està parlant del TikTok, però no, bueno, clar. cada cop més estan arribant les noves generacions al TikTok. Que vol dir que s'està començant a morir, TikTok, i que després vindrà una altra cosa, jo crec. No, clar, home, sí. estan arribant clar. ja, eh? Bueno, és que un dia serem nosaltres els avis, vull dir-te, hi haurà un dia que tu no sàpigues no, què està fent no. el teu net. Sí. Ja, però encara no, hem de patir no, per això. No, però a no, TikTok ja. a vegades ens sentim intrusos. Una mica. Sí, a vegades sí. hi ha coses que no entenc del TikTok, hi ha sí. trends i challenges que jo no entenc. Tipus? Hòstia, no sé. I a vegades l'he de pillar, eh? A, a mi a em, costa a em, em costa veure, per exemple, fins i tot els balls de TikTok, penso, ostres... Quina jo no em sé, crec que em sé allà. dos balls del TikTok. Sí, jo també, els primers que es van fer virals, que tothom els va llevar a la discoteca, que a més era molt graciós, perquè tu miraves la discoteca i veies a tothom <laughs> ballant una coreo, exactament recalcada. igual. Sí, sí Perquè sí. va ser clar, quan TikTok va esclatar el Covid, eh, hi havia sí. una generació de nens que es van criar amb el TikTok, van entrar amb 16 van sortir amb 18. Els que sí. ballaven coses del Fortnite, del Minecraft, coses aquestes que dius, hòstia, no, no. Ah, jo només tinc a cap les cançons de reggaeton. Ah, la, jo bloque, també. la de Bloque Hielo. La del Bloque sí, Hielo. Aquesta, aquesta, és la que jo em sé. Aquesta, és la del Bloque Hielo. Bueno, i, i la La de, oh la de Baby, no, no me llame, la, la de La de Ando de Fecha y toda la discoteca de la Y también que porque sí. la Vallada. Ese es el follow es de favorista. líder de la época de ahora. Y la de Alan, porque... <laughs> sí, la Dance, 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 land que también. Imagen, sense... Sí, sí okay. pero aquí esta es la, de la peli de miércoles, ¿no? Sí, son sí, pues, cosas. Tengo que... algoritmo y ya está una mica diferente, ¿eh? No, però això ja no em surt. A veure, a, ver, a mi surten coses pues, de... Són de senyor més gran. Coses, doncs pues, el que deia, de cemento cola. Eh? Aviam, he, he, mirat el teu primer vídeo de TikTok, saps quin és? No. Mira... No, el... no, no és que potser... Que... Oh, no... No, no, no. No, no, és, és, no, no, és dolent. Primer Set... vaig començar, crec, explicant anècdotes, potser. Hi ha un vídeo del 16 de maig de 2020 jo. ai, ai, que ai, està ai. David Bisbal amb l'Ave Maria. Vale. Ah. I al cop diu, Bisbal lo vio venir. Mentre era... sonava el, el Joas 685, que era el... Bueno, no cantaré ara, però... Mm, ne, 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 ne. Exacte. Tiri, tiri. I, I, bueno, un vídeo cutre. Cutríssimo. Amb la Bea Maria, a més, molt més lent del normal, i amb la cançó que no coordinava. I aquest sí. és el primer vídeo de tots, eh? No estaven bé durant el confinament, eh? Sí, és que, a més, durant el confinament, jo no vaig apro aprofitar gens el, el tiron de TikTok de la gent que va començar a fer-se sí. com TikToker al confinament, que feien tots els challenge. Eh. Jo agafava els vídeos, els feia, se'ls enviava als meus amics i deia... Eh... Hey, i ja, I, ja, no. I ja. <laughs> el del papel higiénico. tu amb el papel higiénico i jo. Eh, els meus amics. Prou. I després, pues mira, no, és que no, no vull ni saber. És que jo... Ja, no, he, no he mirat més, eh? No, no, jo. Et, et, tens vergonya aliena de jo tu mateixa em... del principi? Uah, que flipes. Sí? Però no del principi d'ara. O sigui, si ara... Ah, sí. Hi ha vídeos que, que, bueno, si per exemple tu em dius Ai, eres tiktoker i te pones aquí a mi lado A ver vídeos míos. Te podría soltar un codazo y la mandíbula. Hala. No, no, es que han fama en plan, es como ufach y ya no. Ufach y ya en algunos, el de la mea había más vech, hasta el infinito y más allá y el de la mama también. Pero los vídeos que estoy sola es como que mi que no. Hala. Y no sé si algún yo qué sé, vas en público y ves la gente mirando TikToks y hostia que le sale. Perquè clar, són molt virals, tu, els TikToks. Ja, yeah. bueno, m'ha passat algun cop, però super... Algo així super esporàdic, però sí m'ha passat de que algun vegi faci la de... És ella? Gent que et senyala i diu, és la Paula Blas! Què dius? Si és que li vas a sacar un ojo a la Paula Blas! <ríe> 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 en plan, tia... I, I gent que et mira, mira el mòbil, veus que t'està buscant, ah. fa així... <laughs> tu estàs veient que t'està buscant, en plan, Tia, eh, gira el mòbil, que oh, no te vea. O preguntes. <laughs> no. I, I després no et diuen res, eh, però, però ja s'han fet la, la, la búsqueda. Clar, i a més, tu ets a Cerdanyola, vull dir-te, que és un, és un lloc gran però al final és petit, es coneix tothom entre tothom, i a mi crec que em faria com màxima cosa de dir... No estàs ajudant, eh? No, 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 però... Jo no sortiria de casa si fos tu, Paula, eh? t'haig de dir que, o sigui, a mi els vídeos de Paula em fan moltíssima gràcia, i els he vist moltes vegades. Anem a mirar-los ara, mentre estic aquí. Però sí que és veritat que a mi em faria com cosa ser d'un lloc que no és Barcelona, que no et coneix ningú, i de cop i volta sarda és com... Ah, m'estan veient... Tampoc és una cosa com li deu passar a la Dua Lipa, allò. ja... Home, Jo no, és com, bueno, hi ha gent que em coneix, normalment, com, com faig molt contingut d'humor, la gent que se m'apropa és super... Dios, eres la puta, Matia, i tu abuela també, i tu madre també. I és com, oh, guai, que bé. De festa, màxim, clar. perquè, clar, de festa la, la gent diu, vinga, Va, ah, le hablo ja. hasta las piedras. I tothom I ve, es pren les confiances, clar. no? A dir, Paula, eh, ha què tia? passa, tia? I... I... a la teva iaia li passa, també. Sí. Al ah, mercado. Sí? Oh, al oh, mercado. home com diu ella, al el Mercau. El Mercau. El Mercau le passa. Sí, sí. És ¿Es l'estrella del Mercau. És es l'estrella del Mercau. està contenta. Sí. Es, diu que és com que es fa la modosita, no? De... No, és es que ja no haces vídeos conmigo. Es fa una mica la víctima perquè... En el fons, jo crec que li agrada clar, anar al mercau clar. i que, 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 com diu ella, les gitanes del mercau li diguen Mercedes, he vist tu últim vídeo con tu nieta. I ella Qué està bo. feliç. Perquè al principi, jo crec que el primer dia que li va passar passaria vergonya o alguna cosa, però sí. ara que, que veu que la gent es riu i que ella s'ho passa superbé fent-ho... que pues, és una estrella, tio. I que agrada molt. Al mercat, sí. no, regalar-li pechugas de pollo I a la Mercedes. Clar, ah, sí. poner-li pescado gratis. Eh? <laughs> ¿Qué foto? No, foto no. no claro, claro el carro a mi claro, abuela. Es Medio de pechuga de pollo. Que <laughs> es farà TikTok a la Mercedes, eh? Igual se'l fa ella sola. No, perquè no el sap... No, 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 no no. no. <ríeix> no. Millor que no. Ja Seria té Instagram. Heavy. Ja li he explicat que hi han reels i hi han TikToks que no es lo mate No, no, no si sé sí, es un vídeo. Sí. No, ya, ya es un vídeo, pero hay una plataforma y otra. Es que tu padre no tiene paciencia, no me lo ha explicado bien. <ríe> <ríe> Digo, yo te lo explico ya, ya. Y ahora está aprendiendo a hacer compras para internet. Uy, Uy, parís, un parís. día no, arribará, sí. ponte arriba cada cosa. És que no li ensenyis perquè el dia que aprengui a fer-ho sola dirà, coño, jo estic perdent pasta fent vídeos amb la neta, clar, clar. i es muntarà ella, la seva, el la seva empresa, canal eh? i el seu tot. Mercedes, Mercedes SL, a més. Eh? Però no perquè aconseguim coses que, per exemple, ella fa no, viatge, no ha viatjat mai i fa uns mesos ens van convidar a Toledo ja. Fa uns mesos a l'agost vale. bueno. A a mi, a la, la, la època de Toledo sí, més sí, de sí, sí. Sí. Va, ser superagradable el calor eh... No, no, no. pinta aquella ombra eh, es que, sí. més, clar, ella no està acostumada a res d'això i, I li dic, ja, ja, nos vamos de viaje Ah, a dónde? Digo, a Toledo. Y ella, oh, digo, ya, ya, Toledo. O sea, tampoc. Bueno. No, però, no, no, sí. Que vam anar a veure uns espectacles medievals que feien no sé què. I clar, vam arribar, ens portaven uns nois fins allà, després allà ens donaven de dinar. I, Tot això i, a través d'haver-ho aconseguit com a, sí, pel sí, canal. Sí, sí. Com, com, a públic. Eh. I, i, I venga, ja, ja, tenemos que ver unos espectáculos, tal. Ai, sí, sí, que guai, tal. Un calor, Pero la Yaya, unos ventiladores aquí no podrían poner esto no lo podrían hacer en mayo y yo ya ya nos ha invitado, cállate, cállate, porque no nos invitan más. Ella como una señora mes de ah, esto no lo tenemos que pagar y yo, ya, ya no, pero... Ai, que majos. I, I li parlava tu, Tommy. Qué majo. Esto lo has hecho tú, pues qué majo. I ella la va a Y al final va a no, però que es va a posar a plorar quan va acabar sí. de veure els espectacles perquè deia que ella no mai havia vist algun així Ay, que, que guai. havia sigut superguay, sí. que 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 gràcies per portar-la, que tal. I, i és com superguay perquè a més és superagradeida. Qué guay. I quan fas algú, tens una experiència amb algú que ho agradeix tant, és com que guay, perquè al final és, yeah. és una publi, però una publi disfrutada de veritat i que, que el vídeo dius és es que venid, i la iaia, sí, sí, jo a totes les amigues de Mercado les vull dir que, que vinguen. I jo, bueno, iaia, digue'ls el que vulguis. Que el vídeo és boníssim, a més, perquè s'emociona molt i li dius, iaia, todavía quedan cuatro. Oh? Sí. Estava plorant al primer espectacle, plorant, i jo, iaia... Només d'apagar l'entrada, no. ja. <laughs> ja, ja el iaia, la gent es pensarà que no t'ha agradat. I ella, que sí, que sí, que estàs es molt bon. Tenéis que venir. I al final de tot vam, vam, ens vam adonar que es podien demanar cadires de rodes per la gent gran mm per portar-los pel... I em diu, el pròxim dia venim i, i em portes tot la cadira a la roda, jo ja no camino més. <laughs> <laughs> perquè vam fer quilòmetres allà, clar. Que guai. No um, guai. Som amb la Paula Blas aquí al backstage i anem a fer un test ràpid per conèixer-te una mica més. Vinga. Encara que també ens agradaria conèixer més la teva àvia, fins i tot, també. Ai, eh? Ai, sí. El pròxim dia vinc a mi. Opera, que una Mercedes. <laughs> si fossis un animal, quin series? Uh, un gat. El meu gat. El teu gat, eh? Sí, perquè no fa res, està tot el dia panxorra cap amunt. Enveja, eh? Jo, jo crec que és superfeliç. Sí, els gats són feliços. A més, és arisco, no? En plan, ell li toca qui ell vol, eh, si vol la saluda i si no, no, i, i passes pel seu costat, el vas a tocar i fa així. S'enfonses, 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 i no el toques. Ah. I després està tot el dia s'ho fa així, què dius? Home, doncs, pues, com a preocupació de vida, està molt bé. Però és que els gats són els millors. No, el gos està bé, no, el gat. El gat, el gat és el... Ja, el gat és suda tot increïblement. Del gos esperes coses, del gat no. Sí, gat no perquè res. a més del gos la gent espera que ai, que mono, que se't pugi, que, que et faci mimitos, sí. que... Del gat tu ja dius, és arisco? Com a primera opció. Mm. I et diuen, no, és majo. I tu, ah, vale. Però el meu és que... Bueno, és ja, que ja li dius, reus. no el toquis Basta perquè ja vindrà ser. ell. Però si et sí. no? fot una hòstia a la cara i estàs agraïda. Clar. El <laughs> en plan, joder, m'ha fet cas avui, saps? <laughs> sí, sí. Uh, què volia ser de petita? Mira, de, de superpetita volia ser senyora que fa tatuatges. Això li deia senyora mi, que fa tatuatges. Senyora que fa tatuatges. Després no. ho vaig canviar a veterinària. Senyora que cura animals. Senyora que cura animals. Que cura. Normalment seria al revés. Primer la veterinària i després la que fa tatuatges. Doncs pues no. I després eh, futbolista, però això se'm, se'm va passar. Ja es va, bueno, es van tancar les cames i sí. ja vas dir futbolista. Sí, i o... vaig no? dir, bueno... I què vas fer? I, i acabé en el Merlin. <laughs> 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 que no era nada de lo que tenia planeado. Senyora que posa caixes. <laughs> Exacte. Senyora que està a l'almacena a les 4 de la mañana. <laughs> eh, tens alguna fòbia? A les aranyes. No, no sé si és fòbia com a tal, però, però és que no m'agraden gent, i les que diuen la gent, és petita i té unes pates així, mm. que dius, ja, home, doncs pues, pues no. Però no crida, deus. crides a saco, si hi ha una... No no, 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 no jo no crido mai. Val. Però ara, què fas? Crides, no crides, pues, pues, es mous, dic, eh, Que alguien la mate, <laughs> alguien la mate. <laughs> <laughs> perquè jo <yo> no. I <laughs> després dic, no, no la mate, en veritat, no la mate, però lejos. Vale. Si vaig vale. a una casa rural i és d'aquestes que has de dormir així, em cuidado, ho sí. passo fatal. Que és que hi ha una aranya allà, i després li expliques a algú hi ha una aranya a la meva habitació, i tornes i ja no està l'aranya. No, i, eh, i és, això, pitjor. És, Clar. és pitjor. Home, sí. jo no puc dormir tota la nit si em passa això, també et dic. Diu, diuen estar? que ens mengem set aranyes l'any. Mira. Mentre dormim. Mira, sí. vale. o sigui, diuen, eh? De fet, jo m'han picat bastants cops mentre dormia. Aranyes? aranyes? Sí, sí. Tia, has pogut saltar dia... per la finestra. No, que, I jo dic, mi gato és inútil, perquè no, per això estan. és tant. Mira, jo un dia tenia una cucaracha al meu pis, i vaig dir, era la quarta que hi havia, dic, que faci alguna cosa a l'Ola, perquè l'Ola no es mou, i vaig agafar el gat i, perquè era la meva germana, i vaig dir, i vaig llançar, vaig dir, haz algo, l'Ola. Va fer així i va pirar. I va sudar la polla a l'Ola. A mi em molesta perquè el meu em porta les mosques mortes. Me les porta en plan, tómate la regalo, guapa, eh, per tu, vinga, per tu. Come, come, humana. I els mosquitos, on estan els mosquitos? Porta'm els mosquitos, que són els que es molesten. Les aranyes on estan? No, pues li deuen fer la, la mateixa por mm. que a mi. O Saps el gat que tot dia també. Diuen que quan el sí. Diuen que quan el gat et porta animals morts és perquè, és et per veu molt inútil com per ah. caçar tu. <laughs> és veritat, et veu molt inútil per caçar el teu propi menjar. Jo, doncs pues la meva mare diu que és perquè t'estima. La teva mare, que bueno... porta en plan senyal de morda mira lo que he cazado y topa a ti. Topa, no, en realidad es, le vaig aportar a portar un par de moscas a Paula, que está últimamente en cosas muy raras. Te que la veo delgada. ¿no? Desde que ha vingut de Toledo, ¿no? Que no. A la cuarta pregunta del test. Eh, ¿Crees en las signes de l'horòscop? Sí. Molt fort, I, eh? I, sí. No molt fort, perquè és el típic, no?, que et diu te van a poner los cuernos esta semana i tu estàs soltero i dices, Eh, uh, a ve, mala esperança, com ho digo, no? Molt intensa la setmana de <laughs> eh? esperança. No, però tu busques quin és el millor signe del horoscop, Càncer i jo soy Càncer. Entoner tengo que creer són els millors els Càncer. Sou no. no. mes sou? De juliol. Jo de l'últim dia de Càncer. La gent que ha nascut sí, al main, juliol no heu tingut mai un cumple normal perquè tots els vostres compis al, al estaven de vacances. No no, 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 el veritat. meu sempre estaven... Uh, sempre estaven... És es que el de la Paula sí. és la és setmana... És el 22 de juliol i és com que Just, eh? la gent marxa o, o la primera d'agost o al principi de juliol, però ja sempre mm. estava... O perquè el meu cumple és la hòstia i la gent deia, no, me voy de vacaciones. Família a A tu t'agrada molt celebrar els teus pues cumples que... per, per tot lo Per tot lo alto. És el meu dia preferit de l'any. Hi havia famílies movent tot el calendari per poder coincidir amb el cumple de la... <laughs> Home, doncs pues literal que sí, perquè la meva mare convidava a pares i, i, i fills. Llavors, a la piscina, tothom. Vinga. Joder. I clar, la gent venia s'estava doncs, tot el dia. Puma, el 22 de juliol clar, a mi en de l'octubre és una merda perquè Home, el 22 d'octubre... És, un, merda, sí. ja. és el, molt pitjor l'octubre que el juliol, t'ho dic bastant de sí, debò, això és eh? Jo sóc del 6 de setembre i molta gent també encara estava apurant la setmana aquesta última abans del col·le Et eh? passa una cosa que, clar, quan és tan d'hora quan tu comences un curs i hi ha gent nova ningú sap que és el teu cumple. Perquè ja, yeah, és com molt recent. Arribar i dir, i dir arriba i dir hola, hola, és meu és cumple. És He portat sugos. És una forma rara d'integrar-se. Eh? Molt rara. Com a nen, és com, hola, és el meu cumple, hola. I, a mi què? Sí, sí. Clar, clar, Et no foten el cap a la paperera. Eh? <laughs> Aviam, eh, quin és el plat que cuines millor? A banda uh. de les mosques. <laughs> que li porta el sugar? Jo cuino no? molt bé. Sí? Sí, he de dir que sí. No, perquè... I el sí, plat top, no. el millor de tots? Eh, solo millo. Solomillo claro, con Solomillo. miel. Ah, con miel. No, sí, así, vuelta y vuelta, con... bien hecho. Miel. No me agrada que es ni. No, es no más, me agrada Biu. No. Sí. Eh, me agrada bien Fed. Pero así con miel, que tengo un toquecillo así con... dolç. Sí, un toc divertit, eh? Y, y un y toc ajo. macarra, eh? Ficar-li mel ajo. al solomillo i <laughs> mucho ajo. Que després los besitos no, no apetece <laughs> bueno, però els le, le, deixes una estona al pató a la boca, no, també, vull dir que disfruti... <laughs> Eh, des de que fas un bisum... Des de que et demanen un visum fins que el fas, quant temps passa? Ara he millorat. Has millorat, o sigui millorat. que fatal. He de dir que els meus amics m'odiaven perquè jo deia, ja te lo haré. Ja, no. I m'havien d'obrir pel WhatsApp. I és un moment incòmode és perquè és violent. Amb amics no, perquè diuen tu, mm, un, un adjectiu mm. lleig. ja. Yeah. Me haces el bizum. Tú, puta, hazme el dius, bizum. A más das con aguts como no da manan. A más das con aguts puede pasar. A más das con que tenía y compromiso tenías mis compromisos. Claro. Ah, clar. clar. no y es más violento que te haces. Nunca daré mala mena. O la zorra, Hostia, eh, anda al gas. Sánfate, que me ha instalado al tu se dan condenados al bizum, que yo un día estaba eh, bastante borracho y mandado el número. Y has de hacer el bizum aquí y vais a expulsar eh, el número, ¿vale? Y vas a enviar eh, los binebros y me hago al tío. Y me hago el tío. Y me hago al puto Y bizum. Y no, le va a echar el bizum a un tal Alfonso. Joder, Alfonso de fiesta esa noche. Grande bon! oh! ¡Oh! demorat! <laughs> Te'ls va tornar, Alfonso. l'Alfonso? Ah, li vaig obrir a l'Alfonso i li vaig dir Alfonso, oi, ha habido una mala entendido. No he apuntado bien el número. I me'l va tornar i va dir, no te preocupes, todos, todos nos equivocamos en la vida. Oh, Molt bé, Alfonso! Doncs oh, pues vas pillar l'Alfonso, em pilles a mi segons quin sí, anyit, i no dic, bona. sí, sí, pero estos chupitos van por ti. <laughs> I te vas una foto. Ah, i l'última. Quants dies creus que series capaç de sobreviure a un apocalipsis zombi? Uh, em veig bastant capaç de matar zombi. <laughs> Mira que el joc sempre perdo, però crec que faria bones estratègies. Però com els mataries? Amb la força bruta? O amb sí, trampa? Sí, cegades. Cegades. el genoll. Sí. Així em vaig lesionar jo. Ja, més penso que si estigués amb els meus amics moririen tots abans. O sigui, sea, per estadística crec que sóc de les que sobrevi sobreviuria abans. Ja. Llavors és com... Bueno, és que tinc amigues que, que abans que aparegui el zombi ha mort. Ja, ah, T'imagino, en Sardanyol Apocalíptica i tu pegant cegades a la pell. Però... No. Uh, anem amb el què prefereixes de la Mariona en Còrdoba. Vinga, dues opcions i tu em dius, d'acord? Jo soc molt indecisa, eh? Doncs crec que la primera... Tan costará... típico de càncer, això? És es supercàncer. <laughs> la primera jo crec que et costarà molt, perquè he anat a fer mal i és què prefereixes, no poder tornar a gravar vídeos amb la teva iaia Mercedes o amb la teva mare? Oh. Hola, Mariona. Hola, Mariona, es que tia. És que aquesta era molt dura. Ets un monstre, tia. Quina... No, és que a més és de separar famílies. Va, clar, clar, clar. La mama la, o la iaia? És, és perquè després vegin el vídeo a casa i tinguin un problema per sí. allà. Jo crec que seguiria gravant amb la iaia, perquè al final també a ella li fa molta il·lusió. O sigui, sí. al, fi, al final és algú de... Jo, Comparativament ella... amb la teva mare. Clar, sí. A mi, no, a la meva mama li encanta. Però la iaia és com... Realment, ara mateix a la seva vida, és, és la cosa que, que més gràcia li fa i que quan jo vaig i estem gravant després es riu amb el vídeo, li manda a totes les seves amigues, el difon per tot el mercau eh, eh i ja està, i és com, bueno, mira mm. pues amb la iaia seguiria gravant doncs la iaia. a més I... la mama només em pega colleja, però ja, no m'interessa seguir ja ve, jo mare. crec que és ric més amb els de te mare sí. m'agrada més l'agressió <laughs> a mi imagino sí. els meus pares també fotent mà de collejas però bueno, això és un altre tema què prefereixes? No poder tornar a jugar mai més a futbol però poder dedicar-te a les xarxes socials vale. o no poder gravar mai més un vídeo, ni amb la llei Mercedes, però poder dedicar-te al futbol. Però dedicar-me en plan sueldito. En plan sueldito, en plan bien. Mateixos ingressos en amb amb els dos B, escenaris. Sí, que pots viure tranquil·la. Doncs pues jo crec que seguiria el futbol, eh? Sí. Sí. Però per, per jo crec que per il·lusió. Bé, bueno, és que a més ara el futbol fa mani, clar, està vivint a un, amb un amb moment d'apogeo màximo, sí. que clar, ara clar. ha sí, de fer enveja. Sí. bueno, no, no és enveja, és, és com la il·lusió de petita de dir, jo m'he soñat ahir, jo vaig dir un, en un directe l'altre dia de... Jo era de plantar la pelota per xutar una falta i escutxava, miro per el cielo, me migra la gente, para jo yo soy diferente, gritos rebota, la luz de frente, la pelota me grita. Me toca, Así, me toca, així, de... tota la història i era com... Buenísimo. jo és es que ho he somiat, saps? Però per altra banda, clar, Goli. jo tinc 23 anys que em jubilaria el futbol amb 33... I dóna gràcies. Doncs pues, pues, igual em rentaria més. o, o soc sóc eh, Alexia Putellas en futbol o he de seguir fent molts vídeos. Ah. <laughs> Fins que siguis tu la iaia Mercedes sí, d'aquests propis vídeos. Si jo puc arribar a ser la iaia Mercedes, ja. <laughs> <ya>, firmo. <laughs> Què prefereixes? Que cada vegada que obris l'aplicació d'Instagram i hi hagi un terratrèmol? Vale. Vull dir, no mor per ningú, però hi ha un terratrèmol. Vale. Da, susto, eh? Ja ho susto. Hi ha un susto. Gordo, bueno, i destrosses. Que Allò que, que, oh, que, surt una iaia al tenes. Sí, bueno, va, va caure a la làmpada de la gent espantar molt. Sí, I bueno. hace pum! I Exacte. Ja aquí la guerra! <laughs> o no poder... Eh, ah, no. O que cada vegada que obris WhatsApp morin 10 gatets bebés. No! no a l'Instagram, macho. Tenim els internet. gatets, que... madre mia. Terratrèmols per tot arreu, Te llavors. Terratrèmols, que tiembla, que tiembla. Fem una discoteca, a mi m'és igual. Va. Els gatetes vius sempre, home. Bueno, cada cop Hostia. que obre l'aplicació d'Instagram, la Paula, xupito. Protecció civil, en plan, joder, la Paula, tio. Però t'acostumaries. Sí, Perquè clar. a més, a més, soc bastant de anar tancant i obrir. a la porta no sabem si entrar o sortir de l'edifici, eh? Què prefereixes? Perquè la... tu tens bastants tatuatges. Sí. Alguns eh, més pensats que altres, no? Alguns virals. I llavors, és que clar, això ho hem d'explicar, però ho pots explicar tu, si vols. La Paula té un... Tinc Miquel uns àngel, huevos. No, uns huevos? És ¿Es escrotos o huevos Tinc fritos? Tinc uns huevitos que semblen com un ocell, perquè, òbviament, no m'anava a fer uns huevos realistes, no? No, que, que seria raïs. <laughs> I a més, si me'l faig realista, sembla com que em fa la volta al codo. I, i tal, però... Mm, em vaig fer un torso, un torso. O sea, huevos y un torso. En la vida de Miguel Ángel, sí. el lo vaig fer... Vale. Con sus huevos. Aquí, con sus, huevos. Con, con sus respectivos huevos, vale. porque estaba feo ahí como quitarle su... Sus genitales. Amb un missatge molt profund que, que jo en aquell moment vaig dir és es que esto, esto es profundo. Saps? Què va passar? Que potser pues, si vaig escollir malament la zona. Me vaig fer. I mel vaig fer aquí i quan porto màniga curta només es veuen els huevos. <laughs> <síntic> Llavors, clar, tu, passo, passo males estones, perquè els meus amics ja ho saben, és una conya molt graciosa, amb gent jove, et rius i ja, tots ens riem, però, rotllo, imagina't-hi. Però tu l'has de portar. Has de conèixer la teva sogra, has de, eh, amigues de la iaia, vas amb màniga curta i et diuen, nena, què t'assoma por ahí? I tu dius, home... <síntic> Un dia borracha, le dices, un dia borratxa me lo hice porque... I ja està, prefereixo explicar això que dir la veritat. No Estàs convençut, <laughs> clar, clar. Perquè ma mare m'ha dit, segura, eh, Paula? I jo, sí, mama. Lo he calculat, mama. Ja va veure. Anàvem tirants aquell dia, clar. per això no vaig notar... Clar. Què passava? Màniga curta, huevos colganderos. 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 De fet, al futbol, igual alguna imatge. Un dia estava sacando de banda, vam fer una foto i tinc los huevos de David asomant. <laughs> Ai. Doncs referent als tatuatges què prefereixes? Haver-te de fer a la cara un tatuatge però que el decideixes tu quin tatuatge vale. et fas o haver de fer-te un tatuatge horrorós escollit per algú altre a una zona visible del cos A la cara escolleixo jo ja escolliràs tu i què, sí, què et posaries home, a la cara? home, amb el criteri que em tens faig. em faria por mira. no, però em puc fer les pequites tatuades es consideren un tatuatge? Ah, sí. home, sí, pues, ha, trobat, ha, trobat, ha, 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 ha trobat el limbo legal eh? he, he ganado en este el juego limbo. i l'última que li fem bueno, a tothom sí. que és, eh, què prefereixes? Caga una vegada al mes però que aquell dia estàs fatal, o sigui, a casa perquè no et pots moure. Vale. O, bueno, clar, és que estàs bueno, taponada. Clar, sí. Resta... <laughs> el resto del mes... No, no, la resta del mes estàs bé, però aquell dia estàs molt malament. Vale. vale. O que cada cop que vagis a cagar el teu cul cridi. <laughs> però clar, si em pilla al, al lavau... Ah, però perquè... pilla tot arreu. No, perquè jo cago a casa. Només. És que em fa bueno, una ràbia la gent ja... que fa això. Ja, bueno, no. i a Toledo, què haguessis fet? a Toledo, però, però estava a l'hotel amb la iaia, ja, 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 puc cagar, ah, no bueno. m'importa, clar. Però jo a cases ajenes, o hi ha una confiança extrema, prefereixo no cagar. Jo era de les que a les colònies ai, estava els tres dies sense cagar. Ai. Que no sí. podies ni moure que, a vegades, que, el, eh? L'últim dia ja, m'ho estic passant superbé, però vull anar a casa. No, Saps no. si sí, pot ser? Eh, que cridi el cul. A tope, eh? Sí, a tope. Doncs vinga. Sí, igual. Com t'imagines que cridaria? Amb la teva veu o amb la veu d'una altra persona? M'ho he imaginat bastant agut en plan... No? Tu com t'ho has imaginat? Però jo m'imagino greu. Jo crec eh? que, igual que quan pensem, pensem amb la nostra veu, en teoria quan el cul, ah, quan el cul cridi hauria en de ser cadascú amb la seva S vida. Són cordes vocals diferents. No, però la corda vocal jo la portaria fins a baix. Fins a baix. Sí. I seria tu Seria... Bueno, depèn. Uh, si, sí. uh. si fas una apretada tímida perquè no cal la generar força, sí, seria un... Ai. Ai. Però... Això no és un crash, això no és un crit. No, però clar, que... crida, eh? no, però clar els pets són de diferents maneres. Una llufa no sonarà igual que un bon pet. Clar, però i què és pitjor? Un bompet o una com, llufa? Com, com un globus desinflant-se en Sí, el teu faria així, sí, jo crec. Sí. Bueno, sí. això són molt és... fins. Això només les llufes dels altres. És, és com el meme aquell. Cada cop com tic, Instagram el meme de TikTok que fa... Sí, sí, sí. Hauria de ser com les trucades del mòbil que pots escollir el... El politono. El politono. El politono, el politono clar. No, clar. sí, sí, sona... Aquí està aquell, saps? Ai, ah, aquí, aquí, aquí està aquell. <sull>. <sull>. No sa, no Jo tenia aquest a la Blackberry. No sa, jo tenia aquí està aquell. No sé per què. Jo tenia la del xinxan. Hòstia. Em vaig baixar el politono del xinxan. Molt bé. Escolta, jo quines coses. Bueno, Mariona la vida és així a vegades sí. Sí. Però és sí. que quan les no, no. d'assumir que l'acabaràs odiant ja, sí, jo, jo sí, sí l'odiava no, després no sé no sé. el que et poses d'alarma no, bueno, no, això això no és el, és que això és el de psicòpata el predeterminat de l'iPhone tinc Totalment. jo que, que em rebenta l'orella però és que si no no, no. i tu què et poses una alarma o 50? jo una una i, te, i et lleves una, una i, igual? Una. Oh, va, i igual no, a, vegades, a vegades poso dos però em jugo amb les passades perquè penso va tengo otra o és la que he apagat I, I llavors no descanso. Et fas el... Anem a Fans amb el Sergi Ferrer, els comentaris. Els fans de la Paula. Fans de la Paula, vale? Alits <coughs> Claudieta, suposo que es diu Clàudia, que et diu, perdona, ¿me puedes pisar la cara? Gracias. <laughs> això és un piropo que mai entendré. Ja, o sea, és que perquè és jo, que jo és per molt fan, o, o, o per molt que m'agradi una persona, faria bastant ràbia que em trepitgés la cara. Home, sí. la cara. Sí. <laughs> però això és com de que, que tu ets una figura molt poderosa per ella. Clar, saps? sí, no, sí imagino que... I se sotmet que, que flipes. Què vol dir això? Però clar... Però no com, cal, no, potser que ets la pitjor la, la cara. Com, no, eh? a no, no fras... jo... frase bonica no ho és. No ho és. No ho és. Compar... Com imagina't a la teva parella dir-li, si us plau, trepitja amb la cara. Er, és bueno. que és, és raro. Bueno. Er, és raro, bueno. errar, sobretot si us, si us coneix considero... el poc. Sí. <ríeixi> <ríeixi> sí. Primera cita, hola, perdona, disculpa. és que a mi me gusta que me pisen la cara. A què et dediques? Com calcetines, eh? De tot el dia. Els del final del dia, ja. Els del final, eh? Suadets, que rellisqui. Quan els teus no m'oloren, eh? A tu no? No. que Igual la noia ho sap. Ah, pues mira. Pero no le recomiendo, yo tengo no. juanetes. La o sea, voz es más superficie me puc... la que yo puedo no. abarca a Malpeu, la se va cara. Yo no te lo Efecto pedernal, amiga, ¿no? Farías fuck igual. Efecto cerilla. Al lo Diu, ¿yo te visito en España o me visitas tú en Chicago? Eres hermosa. Uoh, si bueno. me pagas todo el viaje a Chicago, me lo pienso. Habla ya, ya, eh, ya. Venimos a verte. Las met que Diu, ¿Shakira eres tú? Wow. Es un momento. Por el pelo, ¿no? Suposo, Imagino. Sí. Son... Es que... Shakira en una época durió el cabello similar. Sí. Sí. Ser? Bueno, pero... igual yo similar a Shakira, ¿no? Para Porque... bueno. <laughs> el no lo habías con agoto la Shakira. <laughs> sí, sí. Yo he bailado guaca guaca muchos años de mi vida. Al Sergi Muñoz que digo. Si Cunitas tiene 100.000 fans, yo soy uno de ellos. Si tiene 100 yo soy uno de ellos. Si tiene uno. Yo soy el fan, y si no tiene, entonces he muerto. Es uno de mis mejores amigos. Ah, es que tengo mejores amigos con comentarios top. Ayuda, sí. muestra a toda sí, la audiencia sí, que sí. no me invento que esta sección. Sí, sí, escurran <laughs> a los comentarios de TikTok. Todo el que shem Y que a los bizums también, ¿eh? Sí, no bueno, yo, sí. sí Bueno, es que yo ahora ya he pasado la, la época de... Yo no pago, que pague otro, yo hago el bizum. Que ahora sí que cumplo. Mm. Ah, y no pagas, ¿eh? No, después ¿no? sí, ah, yo falto el bizum, pero es que al eh, que paga, aunque cara que existe el bizum, siempre perdines. Tú también, como que pagas. A mí es que me costaba ganar el cines. A mí no, ¿eh? Oye tú, 50 centimazos. Y digo, 49 céntimos. Mm, no, te falta un céntimo. Sí. No te lo voy a hacer. No, oh, es que céntimos, a mí. Céntimos. Yo la mamá se atrás. Ah, 59,99. Te hago con 98. Te hago con 90. Y es con. Vas palmant pasta. Vas saps palman, que, palman, Segons l'assumpte de visum que posis, Hisenda et pot demanar explicacions. Home, sí, us... home, eh, Pistola per a la llijat. que anem oh, buscant ma, també sí. les coses, saps? Sí, sí, sí. Potser, en general, qualsevol cosa que sigui pistola per no. a la llijat, no. Atrau. Ni com a nom de Twitter, ni... El Farga, que jo crec que per lo que interactueu també deu ser col·lega o sí, fa Farga sí. oficial, te quedan genial los noia. guantes. Es, la farga. es una noia, Ah, noia. la Farga. <laughs> Diu, te quedan genial los guantes, però no te los pongas más, porfa. <laughs> Perquè m'ha vist patir. Amb els guants de portera. M'ha patir al moment, m'ha vist patir després, i molt després. És a dir, quan em pregunten sobre el tema, m'ha vist patir també de dir... es que es que no me apetece volver a revivir lo que sentí en ese momento. Yo pensaba que era para eran bastante tan No los era era para <x2> el para No, momento para el momento de eh? tres goles en contra que vale, tampoco. Vale. No. Va sí. va Está eh? que... Encablan... no ah, a Está mole. Eran dos dos menches al Y unas normas también que yo no tengo. Ahora ja. eh, la portera será la Paula que le faltará un brazo, su culo va a gritar constantemente y saldrá un oceán claro. Sí sí. Piqué. Es que suelten a la vaquilla. Y sur la Yaya Mercedes al final del todo. <laughs> Paula no me gusta. bien obligación ha tira un penalti la Yaya Mercedes. Así, Ojalá, pues, la cara Ojalá. Jugador. Un mes. Tens una foto súper guapa a un paisaje así de montaña y tal y al polk y al Dio Ojalá ser una de esas flores para estar cerca de esta diosa. Es que es meu, también me gusta mucho. Es que no tenés fan, porque tenés un mosa tío. Así también facho TikToker, ¿no? Claro, es que es millón de muchachas, dona la casualidad que más. Sí. Es que esas curran mol. ¿Has visto? Es brutal. La resta te quiero. Es la mejor. Eso yo no puedo porque. Claro, te piso, písame, písame. Písame eh, la, la, la cara. Claro. Això està bé. Què és el pitjor que t'han comentat? Hi ha algun comentari que diguis, bueno, això... Però en plan de pitjor de malament o, o de super... No, de, que diguis mmm, ridícul o molt graciós o alguna cosa d'aquestes. Que no sigui negatiu, perquè suposo que negatius també. Bueno, sí, negat... Però no tinc tants missatges negatius. No té gaire hate, no. És que, a veure, surt amb una iaia. Un, un cop, recordo que em van dir, solo eres guapa i va digui. Wow. Vale. Pues moltes gràcies per la el 50% que m'ha tocat. Jo què sé, però no, no sé, no recordo molts missatges. No, no, millor, no millor, la gent no, no treballes molt al hate, és veritat. Jo no vull gustant. treballar. No no, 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 no no s'et pot como insultando. No. La otro día una una noia creo que me em puso eh, exprime a tu abuela al máximo. No sé cuál y yo eh, no la estoy exprimiendo, solo es mi abuela y la grabo en plan, por favor, no me hagáis sentir mal. Exprime a, exprime a tu abuela. Exprime a tu abuela al máximo como estás haciendo yo. Oh. No, ya ya te quiero. Te he dicho que grabes. Hastem oh. con la Paula Blas, no me hace la última marcha, Mamestra Dam, tres preguntas rápidas y ya ja abriendo a marchar, que estemos muy bien y felices de sí tú. Primera, si et donessin un euro per cada persona amb la que t'has liat, Uf. què et podries comprar? Solo va haver la iaia, Mercedes. Ja, ja. La iaia ho sap no sap millor que tu. <laughs> Té un excel, la Al mercat o a una tenda normal? Al <laughs> mercat, eh? Uh, pff, jo et diria... Podria comprar... Eh, eh, una bona jaqueta... Bona? Bona de pell, de... Què dius? De pell, no. Joder. D'aquestes de, de 400 A més, de pell, paus. no. Pero pues, no. no. <laughs> de, dic... Es que clase. Si Preo, pues, pues ya estoy bien. Eh, una, una, una marca normal. Una marca normal. De, Vitex. de Un poquito de Adidas o oh, de bueno. Nike. Vale, una bona. Eh? Una, una chaqueta. Rollo, 150 euros. Guapos, bueno, ja. 150 no, pero igual muy tantas. Voy tanta. Ah, bueno, muy tanta. Es que, claro, es que que, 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 que. que no sé. No, no sabe. Es que, claro, a la mía me que... ser o, o un pantalón del Shane, <laughs> o, una, nit, o sea, una jaqueta de 80 euros. es que, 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 que Dios. ¿Qué me podría comprar yo hoy? Claro, claro. sus allá y ranterías <laughs> al mercado, güey. Claro, eh? pero no, ahora. Ahora estás chido. Ahora compro una funda de. de, de Aliexpress. Bueno, ara hi ha vegades que surt la Paula i sembla que va a les rebaixes i s'agafa 200 coses. Ara està a la casa de la carcassa. <laughs> Mariona. Vale, la següent és, ens has d'explicar quina és la vegada que has dit, l'última i marxo, i no vas marxar i ja hauries d'haver marxat. Que hauria d'haver marxat segur. Eh, un dia que la vaig liar molt, la mama no estarà orgullosa d'aquest dia, eh, vaig arribar a casa abans que la mama, Ah, bueno, això és bona Que notícia. jo era algo que no m'esperava. No? no, veus la mama també, eh? Eh, eh? Sí, no, la mama s'ho va passar bé i després malament. Perquè quan va arribar, jo havia de deixar les claus pos posades i, er, i, i, com que va picar el timbre i jo no obria i va trucar i jo no li agafava mm -hmm. i, i tot i jo res, no responia, no? I jo estava a casa que era el pitjor d'aquesta doncs fet, situació. Feta en coma, pràcticament. Un en coma, estava descansant profundament, pues, com fort. una persona que acaba d'arribar i, i dorm. Va, I sí, sí. I llavors això va anar avançant. Es veu que la mama va estar tres hores a, a, a la porta de casa, intentant obrir, recol·lectant veïns, en plan, eh, bueno, ajudeu-me, no? totes les radiografies als veïns eh, per bueno, obrir. Doncs pues, obro un ull i veu un calvo con una radial ¿Qué? y un agujero así en sí, mi puerta ha triunfado la mamá esta noche <ríe> <ríe> y claro fa, y yo o sea el calvo la radial un agujero así en mi puerta mi madre llorando y mi vecina llorando y yo ha muerto algo qué feo Ala. en plan <laughs> qué feo <ríe> <ríe> y, <de> qué señor. <laughs> y me dice mi madre ah que estabas durmiendo y yo sí y me dice Paula llevamos tres horas <laughs> intentando abrir la puerta un agujero así en la però, puerta Pero, eh? o sí sigui, de una tensa fe total fuera antes que tú despartesis Potser sí. <risa> <risa> pues que no, yo, hey. yo creo que el problema va ser, bueno, a ser. ¿Qué lo, va a ser el problema? Que cuando vayas de última, no vas de la última. <risa> <risa> y, y que cuando vaya arriba, vaya a dormir y la mamá cree que va arriba con. Mitja hora després, i és el moment de màxim, eh, màxima profunditat del sol, sí, sí, sí. Quan, quan portes mitja hora amb una mica de borratxera, una mica, una mica, una una mica, mica de borratxera a sobre, passen coses. Clar. I va passar. També et dic, una radial, eh, Paula? Una radial, que sí. sí. soroll, eh? I a més la conversa prèvia. No, i va sortir molt car, perquè era diumenge, clar... La mama, no, no. en comptes de trucar als bombers, que, que I hagués Vicente, ha estat molt millor. També, eh? eh? bueno, Despertar-te amb un bomber sí. i dir, hòstia, que molt bona nit. No, però jo què sé. Bueno, eh, com va, com va, vam haver de canviar tot... tot. Pues <laughs> a la porta. Porta. Em va dir, esto lo pagas tú. Ah. <laughs> I jo vaig dir, sí, sí, 400 euros, en cas em va costar. Ostres. Poc sí, em sí. sembla que et amb una radial, eh? T'has aliat molta gent, eh? Sí, és veritat. Eh, jo vull saber a quants quilòmetres està la persona que està més lluny amb la que t'has liat? Foh. Eh, jo diria que uns eh, mil i poc. Mil i poc. Mil i poc. Mil i poc. No, Estàs no és tan lluny. Però no? estem parlant d'Unió Europea? Estem parlant de estem Península. Estem parlant de Huelva. Ah, Huelva. Ah, Huelva. Ah, Huelva. Ah, Huelva. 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 Pues eso. <laughs> yo me quería comprar la chaqueta y dije, tengo que ir regoletando. Si no... Aquí ya no están, aquí, aquí no me em quedan ya. Eh, no, que a mí Andalucía. Me la... Matrao la... la... bastante. Y pues yo qué sé, vaya a acabar a Huelva. Hasta ve porque mil kilómetros capa es Huelva, pero Capadal es Francia. Ah, Capadal no sí. va a No, mai. no, ya está. capa vale, Capabay. Vamos vale. Cap a hablar las motas, gracias por haber venido. voy aquí. A vos detrás. A A Sí, doncs pues portem sí, eh? sí, eh? sí, no, sí, una horeta, que bona, eh? Portem una horeta guapa aquí amb tu, eh? Però hem rigut. Hem passat molt sí, bé. I sí. la propera amb la Mercedes, que està més que agumidada. I tant. Esprime a tu abuela. <ríe> Esprimo <ríe> al màxim! Gràcies, Paula. A vosaltres.